Des de ja fa uns mesos anem intentant ordenar el que és el mercat de marxants del dilluns. Vam aprovar fa poques setmanes una modificació del reglament que, de fet, portarem en aprovació definitiva el proper ple de juliol. I avui us volem presentar dues mesures més que van en aquesta línia d'anar ordenant el mercat amb la idea d'apostar cada vegada per un mercat de més qualitat, d'un mercat on el consumidor tingui cada vegada més informació i on realment es pugui diferenciar una mica de la resta de mercats que hi ha a altres punts de les comarques de Girona. I en aquest sentit, dues iniciatives. La primera és que d'aquí a pocs dies el que farem és identificar totes les parades d'alimentació i el planter que tenim al mercat, i ho farem amb aquestes plaques que teniu aquí. Això, s'han fet unes plaques per cada un dels firaires que venen. Són unes plaques que contenen dos tipus d'informació. La primera seria informació més pensada per l'assentador, és a dir, per l'Ajuntament, informació als metres de la parada, si tenen hi ha informació sobre el vehicle, el nom de la persona que ho porta, si és una parada que té algun element especial. I després hi ha també una part d'informació que entenem que és molt interessant pel consumidor. I aquí hi ha diferent informació sobre la procedència del producte, si el firaire té algun segell de qualitat, si té alguna certificació, per tant, tota aquella informació que pugui ser interessant per al consumidor, que pugui així conèixer amb més detall el producte que ofereix cada un dels firaires. Començarem aquest any o aquests mesos a donar aquests cartells a la gent d'alimentació i planter, i en un futur, suposo que l'any que ve, també intentarem fer aquesta mateixa identificació per a la gent de la roba i dels complements. I la segona mesura que també impulsem amb la línia aquesta d'anar millorant el mercat i sobretot anar incrementant aspectes que li donin més qualitat, també vam aprovar fa un parell de setmanes, i de fet avui em sembla que es publiquen, unes bases per subvencionar aquells firaires que deixin la parada, un cop acabada el mercat, en millors condicions, més neta, facin millor reciclatge. Aquí el que es fa és unes bases en què tots els firaires es poden presentar i el que pot fer l'Ajuntament és subvencionar-los fins a un màxim del 50% la taxa que paguen a l'Ajuntament per venir al mercat. O la quantitat que nosaltres hi posem com a màxim per repartir entre tots els firaires que vulguin presentar-se és de 1.500 euros, i per tant els firaires que vulguin es presenten explicant que es volen presentar en aquestes bases, i llavors l'assentador i gent del Sigma seran els que aniran comprovant durant els propers mesos realment com deixen la parada. Això està molt pensat també per la gent de la banda de la fruita i de l'alimentació, que tenim de tot. Tenim firaires que ho fan molt bé, ordenen molt, reciclen molt, i d'altres no ho fan tant. Ens ha semblat que una bona manera d'incentivar que facin aquest reciclatge i que ho deixin tot molt més ordenat és la discriminació positiva, que per tant bonificant aquesta taxa. Això no treu la línia que continuem fent nosaltres de sancionar a la gent que no fa bé les coses, i això continuarà, l'assentador continua fent informes, fem avisos, i per tant continuarem avisant i si cal sancionant els marxants que no deixen en condicions l'espai. Però sí que ens semblava que també era un bon camí
motivar que la gent ho deixi tot net i seleccionat, en aquesta bonificació que fem, els que ho facin més bé i que els hi pot suposar, com us deia, aquest 50% d'estalvi en la taxa que paguen cada any. Perquè tingueu una idea, aquí al mercat setmanal es paguen 75 euros per metro lineal. Tenim parades de tot tipus, parades de 4 metres i parades de 12 metres. Si féssim una mitjana, potser amb unes parades de 8 metres, doncs estaríem parlant que la taxa mitjana pot estar al voltant dels 600 euros. Doncs els marxants que reciclin bé i que netegin bé, els hi podríem bonificar fins a un màxim d'aquests 300 euros, el 50%. I no a tothom, sinó que farem un procés de que un cop es presentin ho analitzarem fins que ens gastem els 1.500 euros que tenim destinats per aquest projecte.